classifier. Tu l'escoltes. Ell l'escolta. Vosaltres l'escolteu. I nosaltres? Nosaltres la sentim. Cerdanyola Ràdio. Escolta la ràdio que sents. Benvinguts a l'Onda Baixa. Ara comença Cop de Gas. El programa de motor més cachondo de la ràdio. Presenten Tavi Moreno, Joan Custó i Josep Carballeira. Els cotxes elèctrics prometien, però s'han quedat solament amb una promesa. Amb poques feines, poques unitats venudes de cotxes elèctrics matriculats, especialment turismes en hi ha pocs, s'ha gastat poc més del 5% del pressupost amb ajudes, 4 dels 72 milions previstos amb els cotxes elèctrics, però comença a desenvolupar-se aquest any, o el que ve. En qualsevol cas, haurien i cal preparar-se per als canvis que revolucionaven els models energètics i de mobilitat. De moment, això que està disponible... Que estem al circuit, que aquí se sent soroll a benzina, xaval. Cada setmana passa el mateix. Tu no sents... Ja sempre en talleu, tios. Sí, és que passes pesat. En el fons ho estàs demanant, eh? Tot això havies de llegir? Sí. Tot això? Tres fulles. Doncs vinga, comencem. Benvinguts a Cop de Gas. Ara comença Cop de Gas. Bueno, nois, una setmana més, aquest programa, fem un programa especial des del circuit de Catalunya, gràcies als amics de Mercedes. I amb nosaltres, nois, tenim el Marc, que l'hem de posar a caldo, perquè és un dels culpables de que estiguem avui aquí, el responsable de l'equip Mercedes a les Ecosèries. Bona tarda, Marc. Bona tarda, com esteu? Bueno, nois, a l'ataque! Escolta, aquí pot entrar qualsevol, perquè aquest senyor que fa aquí... Hi ha un infiltrat, tenim un infiltrat. Representa que érem amics, no? Sí. Us en recordeu bueno, o no? Això és el que diuen. Bueno, primer de tot hem de dir que, si ens escolteu... És el recurs fàcil, sí. Us en recordeu o no? Sí. Bueno, us hem de dir que estem a l'emissora, al 105.3 de Cerdanyola Ràdio, i pels que no us podeu sintonitzar a través del dial, doncs, també us podeu trobar a internet, a través de la web municipal de cerdanyola.cat/Cerdanyola Ràdio. Perfecte, sí. Igualment el tema del Facebook, no? Sí, clar, hem de parlar també del Facebook. Les línies comuns del Facebook. Marc, ens has vist al Facebook o no ens has vist al Facebook? Us he vist al Facebook i us he patit al Facebook. ens has patit, i el que et queda. I el que te queda. I el que te rondaré, Morena. No? Perquè després d'això d'avui, bombardejarem, eh? Sí. Bueno, sí. Va. Per cert, el vídeo aquell que veu penjar del tio de la moto, espectacular, eh? Sí, aquell que xoca primer contra un cotxe, després el bomb xoca contra l'altre i havia d'acabar caient. Un crac, un crac. Per cert, no era una moto elèctrica, eh? No, tot s'ha de dir. No, tot s'ha de dir. Bueno, avui anem d'ecològics. Marc, explica'ns una miqueta això de
l'equip aquest que heu muntat per les ecosèries i com va el tema? Bueno, a veure, nosaltres l'any passat vam fer dues curses de les ecosèries amb un classe A dièsel i llavors vam pensar que era una experiència interessant i per poder promocionar sobretot la marca i perquè és una marca doncs, que està apostant pels híbrids i pels cotxes elèctrics i tal, no? I sobretot perquè pels que ens agraden les carreres, doncs bueno, vam veure que es podia córrer a un preu molt assequible, no? Molt bé. Escoltem una cosa que per cert no hem començat, treu unes cerveses, Josep. Sí, no? El 0% alcohol, 100% actitud. 0% bueno, ja tenim les cerveses. Marc, tu també ho tens, jo una cervesa, també no? Tinc una Sant Miquel. Molt bé, perfecte. Bueno, però res, això que et deia, tot el que vam engegar l'any passat amb dos cotxes i aquest any doncs hem tornat amb 8 Mercedes, hem muntat un equip que es diu Mercedes Barcelona Eco Team, amb tots els concessionaris del grup Quadis, Cars Barcelona, Autolica, Tallers Autolica Tarragona i IMB Motors, que estan aquí al costat de Granollers. I bueno, la veritat és una experiència molt, molt divertida i amb un muntatge bastant impressionant, la veritat. Està quedant molt seriós, això. Sí, no? Sí. Marc. A veure, explica'ns alguna cosa que no es pugui explicar. Perquè, que són carreres de maricona. ho ha reconegut. Cuidado. I això que em va fotre la bronca, eh? Home, va ser tu el primer... Va ser tu el primer que vas començar així, el primer programa, Per tant, ho hem d'admetre. Per cert. Ahir sé que va estar rodant amb un cotxe pel circuit d'aquí, passejant vips. Et vas marejar o no? No em vaig marejar perquè anava dopat. Ja ho saps tu vaig dopat. El cotxe, no sé si qui es pot explicar, però no era ni elèctric ni híbrid. Tu tens preferències, no?, en aquest aspecte. Bueno, bromes a part, té el seu mèrit això d'una carrera d'ecosèries a nivell de lo que són consums, no?, de poder barallar-se una miqueta amb el que és la velocitat i el consum. No? Però jo crec que hauríem d'explicar una mica de què va això del consum i tot això. Quina és la filosofia? La filosofia, ara parlant, intentant ser una mica seriós, la filosofia del campionat es tracta d'aconseguir una conducció eficient i regular. I això com s'aconsegueix? Doncs... Porten un canti de benzina o de gasolina? Bueno, s'aconsegueix, el cotxe te l'omplen fins al tope o l'omplen? I fins que se t'acabi la benzina? No. Va. No pot haver rucun aquí, de posar-li una botella més a la gira. El cotxe s'omple fins al de tot, es fa la cursa, dura una hora, i llavors quan s'acaba, l'organització et torna a reomplir el dipòsit i la resta doncs, és el que has gastat. No? I la benzina qui la paga? I amb què es basen a nivell de... Qui la paga, la benzina? La benzina la paga cada equip. Joan, no? És gravíssim, això. Neus, gasto, no? Gasto. Escolta'm, en què es basen a l'hora de donar premis o de... Bueno, tens dues categories, eh? Tens la categoria d'eficiència, que és el que estàvem explicant del consum, on doncs, no pots passar un consum mínim que ells et donen, que són 7 litres en el cas dels dièsels. 7 litres? 7 litres. I per tant, diguem-ne que és el més eficient, és el que menys gasta, i si et passes dels 7 litres, cada mig litre que et passes és penalització, és una volta de penalització. O sigui, estem parlant de que tu has de competir en velocitat lluitant amb un consum de no passar-te de 7 litres. Exacte. Però no en velocitat, no en velocitat. És a dir, estem parlant de la part, diguem-ne, d'eficiència, i després hi ha la regularitat. Tu el que has de... fas uns entrenaments i decideixes a quan rodaràs, d'acord? Jo puc rodar a 3 minuts i l'altre pot rodar a 2.50. Anem a dir que llavors el factor velocitat queda en un segon terme, queda no? Un segon terme, no serien curses pròpiament, sinó un programa d'estalvi. No? I suposo que deu estar limitat també el temps que tardaràs amb la curva, a la volta, perquè si no aniríem parats. Tens un temps mínim i un temps màxim. Les curses podrien ser, eternes. Eternes. No, bueno, diu que d'hora, el que passa que faries menys voltes. Clar. O sigui, podries estar tota l'hora fent una volta. Està permès en baixades posar el punt mort, dic jo? Sí. El punt mort, si poses punt mort en baixada, gasta més. Ah, bueno, si està mort, tindrem que anar a l'enterrament. Has de tenir alguna marxa engranada perquè talla la injecció, llavors no gasta. I per tant, doncs, el que es tracta és això, de ser regular i eficient. És a dir, que cop de gas, res. Escolta, i una cosa, Marc, el tema de l'aire condicionat el traieu o el poseu? Com va això? Suposo que aneu... I el reposavasos. Hòstia, evidentment, el reposavasos porten, perquè si no d'això, escolta... Escolta, Tavi, ja vam pensar que no podíem ser irreverents. El cotxe són cotxes de sèrie i no es pot desmuntar res. Bueno, molt bé, doncs bueno, tu, com sempre, començarem ja amb l'anunci, no? Vinga. Avui posem un anunci res a veure amb cotxes elèctrics. Tecnologia Pirelli 0 grados. Hoy por hoy, la tecnologia del mañana. Renault Super 5 GT Turbo.
0 a 100 en 8 segundos. La ventaja de vivir en Super 5. Espectacular el tema del Super 5, eh? Cert, estem aquí en el circuit de Catalunya, com bé sabeu. També tenim aquí una exposició, s'han vingut els nois de Renault a presentar les seves màquines. Tenim des dels 4Ls, els R8s, tenim tot. I precisament els Super 5. Una correcte. Concentració molt maca. Fins i tot el Turbo 2 també, els gruixuts. Mm. A mi el que m'agrada és de 0 a 100 en 8 segons i el resto del dia què fas? El resto del dia... Bueno, mira, vas mirant la tele, tant de temps. Passant el rato, no? Vale. Molt bé, doncs bueno, comencem amb la primera secció. Estem en directe a Escolta! Cerdanyola Ràdio. Escolta la ràdio que sents. La secció més comercial del programa. Analitzem els cotxes per davant i per darrere. El doctor del motor, Josep Carballeira. Som-hi. Bueno, seguim aquí la retransmissió des del circuit de Catalunya. Avui el tema, com hem començat el programa, com podeu veure, anirà sobre el tema dels cotxes elèctrics. Val? Llavors, no elèctrics, ecològics. Eficiència. I ecològics, exacte. Val, llavors, jo és que tinc el tema elèctric així en el cap ja, com elèctric. Bueno, hem fet una miqueta d'indagació, no?, el que serien les informacions que s'han deixat anar de comunicats de premsa i de més. Llavors l'any 2007 ja es parlava de que en el període de l'exercici 2008 al 2010 hi havia un projecte de la Generalitat previst per fer 191 estacions de càrrega dels vehicles elèctrics. És una quantitat important que potser podria arribar a motivar el consumidor, no?, a l'hora d'adquirir algun tipus d'aquest cotxes, no? Vols dir postes d'endolls, no? Sí, endolls de càrrega de vehicles elèctrics. No els que tenen els polítics, no? Vull dir, no, és posar el cotxe. No, exacte, no, això seria un altre tema. Sí, però també amb el tema de les estacions es veu que hi ha, per exemple, jo sé un cas que l'altre dia sortia a les notícies de que a Vic hi ha dos postes elèctrics de recarga i en un any no ha anat ningú a recargar. Bé, és molt curiós el que eren les previsions per una banda i el que avui es coneix com el que serien les estacions reals que tu puguis fer servir per carregar, no? Sí. Llavors jo he fet una consulta, el que tindríem més a prop d'aquí, ara perquè curiosament estem aquí a Montmeló, però bueno, a l'estació de servei de Vallvidrera, dels túnels, hi ha un punt de càrrega que és el que de moment es coneix o el que es dona a conèixer a través de les vies d'internet, que és el que tothom fa servir a casa seva per fer aquestes consultes. Està dotada d'una sala d'espera on tu has d'esperar 30 minuts. Clar, et planteges unes quantes preguntes a l'hora de dir, bueno, jo adquireixo un cotxe elèctric. Parlem d'elèctrics, ja no d'híbrids o de cotxes ecològics d'aquests que combinen el motor elèctric amb el de combustió, no? Però clar, llavors suposo que tots ens podem fer la pregunta de dir, bueno, jo ara, vale, em tiro a la piscina, em compro un cotxe d'aquests, què em reporta a mi o quines comoditats em reporta? El preu no és una comoditat. Si a sobre sumem que tu estàs fent una ruta, diguéssim, que tots no anem amb presses, però tampoc ens hem de parar en un lloc com una benzinera, que tampoc té gaire serveis, per dir, doncs m'esperaran aquí 30 minuts, mira, llegint, saps? Com quan vas al dentista o vas al metge mirant-te la revista del corazón, allà 30 minuts esperant, no és una cosa pràctica, i més quan enmig d'una ruta has de fer una parada comptant que d'això. Vale, tothom a casa seva té el cotxe enxufat, té les bateries carregades a tope, però bueno, el que seria serveis de nivell de públic no estan avui encara posades en marxa com ens havien almenys pronosticat a tema d'ajudes i de punts de càrrega, no? Per fer la cosa una miqueta més... Però la tendència futura, i estem parlant a curt plaç, és possiblement de fer uns punts més endavant. Estem parlant de que potser dintre de 3-4 anys
tot bé, això hi hagi una expansió. Jo crec que tot anirà en funció dels cotxes que es venguin, perquè si no s'estan venent cotxes elèctrics... Exacte, clar, exacte. Jo portava també, fins i tot, però és que se'ns allargaria el programa, una miqueta les referències dels vehicles venguts l'any 2012. També hi ha oscil·lacions perquè el fabricant posa en marxa una oferta de venda o una promoció amb algun vehicle que després pel que sigui el corregeix. Bé, el que eren les previsions, independentment de lo que és el fabricant, amb lo que són els serveis que l'Estat pugui posar a nivell de l'usuari, deixa molt encara que desitjar per la importància que li podíem donar a aquests cotxes. Això potser és una mica la tendència dels mercats de fer els cotxes híbrids, no? Més autonomia. Exacte, és un factor pont, diguéssim, perquè no hi hagi un enllaç molt gran, amb això, una espera molt gran en el que seria el canvi directe, el que serien els cotxes elèctrics. Bé, sí que ens podrà explicar alguna coseta d'això, d'aquest pont, no? El senyor Laureà Oller, que és el director comercial de Cas Barcelona, que està aquí amb nosaltres avui, estan present a les ecosèries, amb un sortit de vehicles, i bueno, ens explicaran una miqueta, dintre del que seria aquest pont de vehicles que encara estan propulsats pel que seria o benzina o dièsel, bueno, què és el que ens pot ell explicar de lo que és la gamma que han portat avui aquí. Jo com a representant de Mercedes, que en realitat doncs és lo que la marca la que portem i la que represento durant fa molts anys, doncs bueno, s'ha evolucionat molt amb el tema dels consums i sí que doncs tenim un gran cotxe que és la classe elèctrica, i dins de Mercedes doncs també tenim el Smart Electric, que és un cotxe de molt d'èxit, però classe a petita escala. I on doncs se'n porta la venda i el cotxe eficient, doncs és el que s'ha arribat a evolucionar, són amb els cotxes amb dièsels, que doncs aconseguim consums baixíssims. La prova és de que, bueno, veurem aquestes carreres d'avui com ens funcionen, però crec que doncs tindrem consums molt baixos i estarem amb unes bones classificacions. I després doncs també hi ha la novetat dins de Mercedes de l'híbrid. Abans teníem un híbrid amb gasolina, aquí amb aquesta cursa d'avui hem portat un híbrid amb dièsel, que és un motor de 204 cavalls, ajudat pel motor elèctric, que pràcticament doncs, el motor elèctric es fa servir completament elèctric doncs, per maniobres fins a 10 km per hora, i després doncs, amb velocitat doncs, amb aquests 32 cavalls que també dona, cosa que fa que el cotxe se'n vagi 136 cavalls de potència, a 236 cavalls de potència, pues realment aconsegueix consums molt baixos i veurem a veure què tal. Diríem que el motor elèctric ajuda en algun moment a el que seria la propulsió del vehicle amb una marxa ràpida? Sí, ajuda, perquè bueno, amb la frenada es recarrega i a més doncs, aquests 32 cavalls que dona de més constantment els porta, està ajudant el motor diesel. O sigui, que diguéssim que el motor elèctric està funcionant permanentment mentre que li estàs demanant la potència? Ajuda o... el motor de gasolina i ajuda doncs, que hagi de treballar menys, i això fa que es aconsegueixin consums amb un cotxe berlina de 1.600 a 2.000 quilos, depèn de la càrrega que pugui portar, doncs està aconseguint consums de sobre 4,2, 4,4 i inclús consums molt baixos dins de ciutat. Ah, està molt bé. En el tema de l'Smart, quan vosaltres teniu un client d'Smart que agafa un Smart d'aquests elèctrics, se'ls informa llavors dels punts de càrrega o teniu punts de càrrega vosaltres al concessionari? O... Bueno, hi ha una informació que està per internet dels punts de càrrega, però realment doncs, l'Smart, la persona que vulgui comprar un elèctric, doncs, ha d'estar bastant vinculada i ha de ser bastant conscient doncs, dels punts de càrrega que hi ha, i si a casa seva a més doncs, se'l pot carregar, cosa que és que va molt bé per qui viu en una casa doncs, unifamiliar, però més difícil per qui viu en un edifici. En un bloc de pisos, no? A nivell d'autonomies, de què estaríem parlant amb un Smart? Amb l'Smart estem amb 140 km, a una velocitat de no passi de 100 km per hora, el cotxe dona fins a 140. Sí. Llavors, clar, quan més correm, més consumim, això passa igual que els motors de benzina i amb dièsel, i després amb el classe A doncs, també estem amb una autonomia de fins a 170 quilòmetres. O sigui que el mateix motor elèctric el anem recarregant, depèn del recorregut que fem, podem això arribar-ho a augmentar, no?
Quan és totalment elèctric et refereixes? Sí. No, quan és, es tracta del motor híbrid aquest, que llavors poguéssim carregar el motor de... Ah, no, l'híbrid es recarrega continuament, sempre que, doncs, que aixeques el peu del gas, doncs el motor es va carregant, i aquí amb els híbrids no hi ha que fer absolutament res, sempre van recarregant. Quant temps tarda per recarregar-se les bateries dels elèctrics? Bueno, ja depèn dels models, però vaja, amb l'Smart podem estar entre 3-4 hores i amb el classe A 4-5 hores. No deixes el que penalitza, no? El fet de tindre el cotxe enxufat durant 3 hores. Bueno, depèn del recorregut que facis. Amb un circuit urbà, se suposa que amb un ús urbà estaríem parlant de que un Smart és perfectament compatible, sí, amb el que seria un vehicle normal. I una pregunta, el tipus d'endoll és comercial o és el típic que tenim a casa? Sí, serveix un endoll comercial, sí. Sí, encara que si portes un equip que dongui més força i llavors ja necessites, pues, en més de 220 una potència superior, doncs la carga és més ràpida, bastant més ràpida. En realitat aquí tenim un corredor que està corrent amb un cotxe elèctric, amb un classe A, que va ser el guanyador de l'any passat d'aquestes ecosèries. Està ell molt vinculat amb aquest món dels cotxes elèctrics, i doncs ell actualment jo crec que ja deu estar portant de l'ordre d'uns 35.000 quilòmetres, i és un cotxe que utilitza a diari, i que, bueno, quan portava 22.000 quilòmetres en parlava, doncs, que portava una xifra de càrrega, vaja, de consum d'electricitat, de que no li arribava als 250 euros. Déu-n'hi-do. Bueno, és qüestió de fer l'anàlisi de veure què és el que et puja la càrrega. Sí, el que passa, jo crec que també és una sensació de la gent, no? El tema del cotxe elèctric encara no el tenen per la mà, no hi creuen gaire. Que tindre que enxufar, bueno, el cotxe... Se n'ha de parlar, però està clar que és una alternativa ben vàlida a l'hora d'això, no? De mirar números, mirar consums, i, bueno, i el que sigui molt més conscient amb el mig ambient, doncs allà està, no? La gamma la tenim segura. Doncs moltíssimes gràcies, Laureà. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. Gràcies. Va. I deixem amb el Matías Prats, no? Sí, bueno, el doctor Matías Prats, que també ens ha de fer una mica un incís, que ens expliqui, no? Una mica un incís del que ell pensa d'això, de la informació que ens ha donat dels cotxes elèctrics. Vinga. El coche eléctrico no termina de hacer contacto en el mercado español. Aún resultan muy caros y los puntos de recarga son insuficientes para garantizar un uso masivo. El gobierno había previsto que este año circularan 20.000 unidades, pero a día de hoy las matriculaciones no alcanzan las 600. Verlos por la calle es muy poco corriente. Cerdanyola Radio. Castell, en directe, a Cot de Gas. Radio Cerdanyola, 105. Sou dels que teniu dubtes o dels que ho sabeu tot? Sou dels que se us ha esgotat la bateria, però porteu un tetrabric de benzina? De les profunditats de la bateria esgotada, avui el nostre crack dels vehicles ecològics i no ecològics, Joan Custó. Messier Custó. Messier Custó. Falta allò de l'oli recremat, eh? No, avui va de bateries, tu. Avui anem d'elèctrics, tio, anem enxufats tot el dia. El senyor enxufao. El enxufao. Molt bé, bon dia a tothom. Avui tenim un programa especial fet al circuit, i com a tal ens hem vist amb cor bueno, pues parlar una mica de tot el tema de les ecosèries i tal. I per això tenim amb nosaltres una noia que ens posarà al tanto de tot això. Es diu Marta Pessarrodona. És la responsable de màrqueting de l'equip de Mercedes de les ecosèries. Què dius? Que sèrio, tio. Sí, estem molt serios avui, no? Vinga, va. Bueno, escolta, Marta, bon dia. Bon dia. Benvinguda al nostre programa. Agafeu-vos que fa vent, tu. Avui tenim una mica de ventolera. Ja va bé, que això puja. Depèn de com posa el cotxe. Això pot manipular les dades de les ecosèries, no? Ens agradaria una mica que ens parlessis de com Mercedes va fer per entrar, o quina decisió va tindre per entrar dintre del món de les ecosèries. Doncs bé, això va començar l'any passat, gràcies a l'Agustí Pallà, que és el que porta el cotxe elèctric,
i com que és client de Cars Barcelona, que és on estic jo, gràcies a ell, doncs ja us dic, vam començar, vam fer dues curses l'any passat. Està molt sèrie aquesta dona, que està molt sèrie. Sí, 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 clar, no he volgut una cervesa, no he volgut la cervesa. Feu una mica de por, vosaltres. San Miguel 00, 0% alcohol, 100% actitud. Digues. Ara millor. Vale. Vinga. I llavors què passa amb aquesta decisió? No, doncs a partir d'aquí vam fer les dues últimes curses de l'any passat i aquest any vam dir que ens hi posàvem de ple. Llavors amb el grup Quadis hem fet que tots els concessionaris del grup Quadis hi participin i estem ficats doncs, els quatre concessionaris. De quants inscrits parlem aquí? Quanta gent competiu? Amb 8 cotxes. 8 cotxes. I 4 són vostres? No. Sí, bueno, 4 oficials, per dir-ho d'una manera, sí. A l'elèctric que competeix per l'equip i després hem afegit cotxes per VIPs i per gent que tenia ganes de sortir-hi. En total parlem de 8 cotxes. Parlem de 8 cotxes. Déu-n'hi-do. Quantes curses porteu en total amb tot això de les ecosèries? Amb tot això en portem 4. Comptant aquesta d'avui. Aquesta d'avui és la quarta, mm-hmm. Molt bé. Mm-hmm. Sí, sí. Jo, sempre que parlem del món del motor i el món de la competició, el món de les curses, sempre hi ha anècdotes, hi ha coses que s'expliquen a les carreres, no? Sí. És allò lo típic, no? Quines anècdotes teniu vosaltres que explicar-nos? Perquè, clar, és una manera de fer curses diferent a la que estem sempre acostumats. Explica'ns alguna anècdota, sisplau. Alguna anècdota? Doncs mira, amb el vostre amic Marc Ferran, l'any passat, ui, justament a la cursa que ens vam estrenar, no vam tenir en compte que va quedar el tercer classificat i va tenir que pujar al podi. I quan ja ell pensava que marxava, el vam tenir que cridar corrents perquè tenia que pujar al podi a rebre el premi. Sí, tenia assumit de que no. Diguem-ho tot perquè jo estava aquell dia aquí. És veritat. Va ser després de fotre-li 8 o 9 litres de benzina, sí, perquè es va passar de consum, perquè això de la regularitat per ell és ciència-ficció. Va ser brutal. Jo quan estava amb el bidó, perquè normalment venen un bidó relativament petit, i el van fotre tot, després van tindre que anar a buscar l'altre bidó, i anaven ficant bidons i anava dient, sí, sí, tio. Estem parlant llavors de que l'amic Marc és un amic de cop de gas, no? Sí, sí, és dels de cop de gas. És dels de cop de però de vaig quedar tercer. Tercer de 3, eh? Tampoc em penso que creguis il·lusió. Però això no s'ha de dir. Això no s'ha de dir, home. Molt bé. No, però ell hi era, que és el que importa, no? I es va posar el cotxe i va fer la cursa. Molt bé, Marc. Sí, amb 2 vidriamines abans de començar, però també s'ha d'explicar tot. El farem soci honorífic del cop de gas, que és de lo que es tracta aquí. Exacte. Bueno, jo crec que s'ho mereix. Sí, sí. Del nostre estimat amic Marc, també tenim anècdotes de quan corríem. I de quan preparàvem el cotxe. Quan fèiem antigament aquest grup d'amics que fem el programa, anteriorment, i en les nostres èpoques també vam fer cotxes i preparar cotxes per això. Vam fer, en el seu moment, quan vam conèixer el Marc fa molts anys enrere, vam preparar un Opel Corsa GSI. I, clar, evidentment, la base de la preparació, que era amb una bòbila, allà amb una espècie de forn, no cal dir lo cutre que era. Amb un tros de garatge, era un del forn. La famosa bòbila, que després tot... Jo sí que recordo un detall d'això del Marc, que teníem gravat en vídeo, teníem gravat unes passades del ratlli els ratllis que fèiem llavors. I va passar el Marc entrevessant aquest Corsa, primer cap una banda, després cap a l'altra banda... Sí, és que no controlava gaire el noi. I la gràcia va ser que diu, jo no sé com m'ho he fet. Vull dir que el que té fusta, tot s'ha de dir, eh? Porta un sant. Sí, sí. És que normalment porta un sant, el Sant Pancracio. Segueix explicant, bueno, perquè és molt bona aquesta. Escolta, estàvem soldant les barres a l'arc de seguretat, que és un arc que posem per en cas de volcada pues, no pugui prendre mal. Sí, l'altre dia parlarem de les volcades, de qui fa volcades i bueno, qui va tindre que pagar ja, sopars. Ja m'està traient els colors. Vale, va, seguim. Doncs seguim. Aleshores, evidentment, estàvem soldant tot el que era la carrosseria i en aquell moment pues, va prendre una mica de foc, va fer un conat de... Pues, hi havia un alquitrà, una mica d'allò, i va prendre l'alquitrà, el foc. No? Llavors, clar, tothom allà deia, nois, s'està fent foc en el cotxe. I tothom anava parlant de lo seu. Nois... El Marc. S'està gravant, s'està gravant. Amb serenitat, no? Sí, sí, sí. I tots passant d'ell. S'està gravant. I anàvem parlant, doncs, no sé, de les nostres coses i tal. I escolta, que s'està cremant el meu cotxe.
I el pobre home, i clar, evidentment que tots ens coneixíem, i clar, escolta, que s'està cremant el cotxe per sota, i clar, el pobre home que s'ajup a veure aviam quina era l'extensió del foc. Fem una mica de la radiografia del tema, eh? Per la part de davant del cotxe, per la part de davant del cotxe, treu el cap i comença a baixar per baix, sí, sí, mentre algú va agafar un extintor per la part del darrere del cotxe. Evidentment li vam posar... Però ell no va agafar l'extintor. No, ell va ficar el cap. Ell mirava. I llavors, imagineu-vos el Marc que porta els rissos, els rinxos, perquè a més també portava el cabell una miqueta llarg i portava els rinxos, i li van fotre les tintures per la part de darrere del cotxe. Que era d'aquells de pols, saps? Que deixa tot com nevat. Sí, sí. I va sortir amb la cara tota blanca. Semblava un conguito, però... Va ser brutal. Un pelotxo blanc, no? Sí, sí, sí. Va, molt bo, molt bo. Són aquestes anècdotes que parlem de les carreres, no? Vull dir, abans i després de les carreres. Jo estic molt content perquè jo sóc bastant pro ecològic, vull dir, part del meu ofici és parlar de les energies renovables. Avui no ha portat música, el Joan, oi? No, avui no. S'ha dormit. No, avui està actiu. Portava una del Ulrich, que és la que porta el fondo del Gran Turismo 4, vale? Aquell, l'anterior programa vam parlar dels jocs de... Sí, de la PlayStation. Exacte, de la PlayStation, però evidentment amb aquesta aventurera i tot això pues, no ens dona per posar-ho, no? Vale. Marta, ens agrada molt que Mercedes aposti per les ecosèries, per l'eficiència i tot això. Vosaltres a nivell comercial, a nivell de quan els clients els hi comentem, els vostres clients venen quan compren un cotxe, estan assabentats, per exemple, de totes aquestes mogudes que feu els del departament de màrqueting? Home, doncs els comencem a informar així ja bastant de manera important perquè creiem que és una aposta... que s'ha de fer i sobretot de cara a l'ecologia. I el client que normalment compra un Mercedes o comença a apostar per aquest tema, està assabentat realment de lo que... Que bueno, evidentment, tio, eh? Sembla el doctor, eh? Sí, és el nostre Villa del Prat personal. Sí, sí. Em falta el bigoti. Em falta el bigoti. Hi ha una altra Villa del Prat que també, a part una mica, és el senyor Vicenç Aguilera. És una gran to de veu i tot això, sí, saps? Sí, sí. Aquesta serenitat. A més, no, però saps què? Ha començat a agafar el teu vici, d'escoltar-se. Teniu un vici? Com escoltar-se? Aneu parlant i aneu escoltant. Tu fas classes de català, perquè cada dos per tres anem a la pronunciació anem millorant, de no? Les coses que dius. Ah, sí? Ho fas bastant. Pues a partir d'ara no vull ser nat, Vaya, esta va a hacer un programa que lo que... Tira. Manolo, tira, Joan, tira. Arranca, Manolo. Trinxem. Bueno, tira, escolta, parlàvem amb la Marta pues, del tema del màrqueting, no? Vull dir, quina és l'aposta que fa Mercedes, per exemple, per al futur de lo que serien els cotxes, anem a dir, ecològics, híbrids i tot això, perquè sembla ser que està apostant bastant, i això ja ho avanço una mica, no? Sí, la gamma més alta són els que tenen els motors híbrids, que són el classe S i el classe E, i són els que de moment estan portant els motors híbrids. Després, ara, segurament cap a l'any que ve, sortirà el classe B elèctric 100%, substituint el AES que tenim ara. Jo només tinc una pregunta, portarà reposavasos aquest cotxe? Segur, no ho dubtis. És molt important, és molt important. Begudes ecològiques, no? Sí. I baixes amb calories, sí, també. Sí, no? Coses, sí. Escolta'm una cosa, Marta, els fabricants van una miqueta a la part amb el que seria els punts de recàrrega d'aquests cotxes o cadascú porta la seva guerrilla personal? No, ara ja a nivell europeu ja comencen a treure normatives de cara a les recàrregues elèctriques, sobretot pels tipus d'endolls, etc. És que abans hem comentat que bueno, el que era la previsió d'instal·lar punts de recàrrega dintre el que seria la red de carreteres, anem una miqueta retardats, no? Enrederits. Això és normal, em sembla a mi. Jo segueixo dient que aviam, com a filosofia, m'entens o no? Aviam, anar a un puesto a recargar el d'allòs i estar-te 3 hores, com ha dit abans l'Aurià, què fas durant 3 hores esperant que el cotxe se't carregui? Sí, però conceptualment, o tens els punts de recarga on te vas a treballar, que estaràs durant un temps, unes hores i tal, i per tant recuperar, o si no a casa teva, però una estació de recarga... Però això cada cop, la tendència no és ser més eficient, no? Vull dir, és a dir,
que les marques estan preveient de que la recàrrega sigui molt més... que en 20 minuts, per exemple, hi ha unes altres marques que t'asseguren que en 20 minuts podràs carregar el cotxe. Jo entenc que Mercedes també està treballant amb aquest tema, com a marca puntera. Sí, sí, però entenc que dintre del que són les necessitats del fabricant, no? de posar-se també en aquest nivell dels cotxes, bueno, dels elèctrics, que és on hem d'acabar. Vols una cervesa, jo? No? Una Sant Miguel, no? Oye, dale caña. Sant Miguel 00, 0% alcohol, 100% actitud. El tema és això, no? De que no interfereixin amb el que serien el servei de cara al client, perquè clar, si la marca, en aquest cas Mercedes, com estem parlant amb la Marta, doncs ofereix un vehicle adaptat a aquest tipus de conducció ecològica, que hi hagi també un servei de cara al que són els estaments oficials, no? De dir, correcte, va, doncs escolta, posarem punts de d'això. On està potser aquesta diferència de prioritats, no? Perquè els fabricants sí que s'estan posant molt les piles. No sé si m'ho sabràs contestar, perquè potser perquè per uns temes o pels altres no pots contestar per tothom. Però on està aquest desfase del fabricant amb donar-se pressa o la celeritat que hi ha amb treure productes ecològics? Home, jo m'imagino, perquè cada vegada més tothom és molt més sensible al tema ecològic, al tema del medi ambient, i tothom s'ha de posar les piles. Ciutats, estaments oficials i marques. Vull dir, al final han d'anar tots acabant a una, per poder que tot surti rodó i que tothom pugui, pues, les marques puguin allargar el quilometratge que facin els cotxes amb les seves bateries, i llavors doncs, posar els punts de recàrrega en els llocs que siguin més convenients. Però siguent una miqueta crítics, no estan ajudant gaire, no? el que seria la red d'endolls públics, no? Bueno, aquí s'hauria de parlar amb estaments oficials. Aquí per sí que això, ja no... Però, no, entenc, entenc que d'alguna forma també les marques estan fent pressió als estaments oficials perquè puguin posar, ja començar a posar, no? L'altre és que potser els estaments oficials no els interessi gaire el tema elèctric, perquè clar, evidentment els impostos que treuen amb els hidrocarburs, amb els carburants, això és una cosa que encara no la tenen del tot arreglada, no? Però a part també hi ha la guerra aquesta de que no hi ha cap energia alternativa que s'hagi apostat al 100%, perquè hi ha els elèctrics, tenim els híbrids, tenim els cotxes de gas, tenim els cotxes que cada vegada, els dièsels com els benzines, cada vegada gasten menys. Cèl·lules clar, de l'hidrogen... El que està clar és que un cotxe elèctric paga impost de circulació. Sí, però està subvencionat. Està subvencionat? Està subvencionat, sí. Per un temps prudencial, entenc, no? Perquè si han de, en un futur pròxim, preveure que hi haurà molt cotxe elèctric, l'impost de circulació, llavors que pot desaparèixer. Clar, perquè és una fórmula que parla de cubicatge. Això és un tema... Bueno, això ja seran coses... Els bats de consum. Tenim molts interrogants en l'aire, no? Sí, molts. Si els tenim nosaltres, imagina't. Clar. La gent clar. Que no... De cara a l'usuari... El que està clar és que hi ha cada cop el canvi climàtic està més a sobre nostre. És evident que s'està fent molt més mal últimament. I totes aquestes preferències... Sí, tio, jo sóc ecologista, ja som, tio. Ja hi som. Ja arriba, tio. A veure, que tenim un programa ecològic i no ens deixeu parlar a mi, tio. Vale? Que vingui el segurat, que se'l porti. Però tu què tens d'ecològic? Una pastanaga? Ficada als calçotets? No fotem, tu. És que jo vaig en bicicleta, tio. Bueno, el que parlàvem, el canvi climàtic ens està forçant. Jo crec que és bo que les marques també comencin a apostar per fora de lo que sigui una mica els estaments públics, perquè sempre van al darrere de tot això, i jo, de forma personal, aposto... Hòstia, tio, últimament, tio, entre la música de l'altre dia i avui que es fot sèrio... Has vist? Saps el que passa, Marta? Que constantment em xafen les seccions. Ja, ja ho veig, ja ho estic veient. Aviam, la secció del Joan és, ell parla, nosaltres trinxem, no? Ens falta la bossa... Això ja és un pacte. Ens falta la bossa de patates. La bossa de patates, per fer... Hòstia, per cert, he trobat el vídeo del fregar la patata al vidre. Sí? Ah, boníssim. El posem? El posarem. El posem. Bueno, Marta, escolta, gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. Per explicar-nos una mica l'aposta de la Mercedes per aquest tipus de curses, i us animo a que tot això continuï cap endavant, i el dia de demà veiem més curses de cotxes elèctrics, d'eficiències amb el consum i tot això. Endavant. Moltes gràcies. Us acompanyarem també amb un vídeo que he vist d'un vehicle que es posa 300 per hora, un vehicle elèctric. Ho dic perquè tots aquests que, bueno, som del cop de gas, que una cosa no està renyida amb l'altra,
i de que, que existeixi... Bueno, en alguns casos, la benzina i el cop de gas... El problema que tindrem amb el cotxe elèctric amb tanta potència és el soroll. Sí, perquè clar, no fa soroll i el soroll és una part de, la velocitat. Però a veure, nosaltres que estem a la banda de del soroll o a la banda d'escoltar, de sentir... No, perdona, el soroll, però ostres, amb el motor, no? Vull dir, hem de fer, haurem de posar potser un MP3 perquè vam fent curses i que faci aquests sorolls tan, macos i tan bons. Crec recordar que he vist que Renault munta en algun model un software en el tablier, de que tu escolleixes el motor que vols sentir en el teu cotxe. Pots posar un Lamborghini... No, tot dintre de la gamma de Renault, però pots anar-te'n als R5 i aquestes coses. Perfecte. Vull dir que... Sí, no posem aquest. Cop de gas. Les curses vistes des de dins i fora. Anàlisis a fons del món de la competició. El suc i l'extracte dels sorolls de la competició. Tot explicat per al nostre gran i exclusiu Xafa Pistons. Tavi Moreno. Quantes birres s'ha fotut aquest? Què ha dit? Us ha agradat? Ets capaç de repetir-ho, això? Molt bé, Anna, eh? No us ha agradat? 0% alcohol, 100% actitud. Bueno, seguim aquí al Circuit de Catalunya amb aquest programa especial gràcies a la gent de Mercedes, que estem a les curses de les ecosèries. I amb nosaltres, per parlar una miqueta de com van aquestes curses, tenim el Sergi Giral, campió de les ecosèries del 2012, i també Matxi Bat, que campió de Catalunya de ratlls de regularitat. Sí, clàssics. Exactament clàssics, així. Clàssics. Dues molt bé. Categories totalment diferents, no? Totalment diferents, parlarem de les dues. Que a més corre amb un Golf 1 ràpid. Cuidado. Wow. Maco. Un dels millors cotxes que hi ha per fer. Avui no diu ràpid. No diu ràpid, rocambolesc. I també tenim l'Agustí Pallà, que és el campió de la categoria elèctrics de les ecosèries de l'any passat. Correcte, exacte. Sí, ecosèries, però amb cotxes elèctrics. Sense benzina. Aquest és el senyor dels... Aquest és l'enxufau, eh? El senyor dels endolls. El senyor dels endolls. Doncs molt bé, aviam una miqueta, expliqueu-nos, fem-nos 5 cèntims d'això de les ecosèries, què és, Sergi? La sensació de córrer. Jo primer vull preguntar a vosaltres què voleu saber de les ecosèries. La sensació de córrer, això de tindre controlat el consum... Des de dintre del cotxe, què noteu vosaltres? Què creieu que heu de fer, no? Bé, en el meu cas, jo vaig a la categoria de regularitat, que el que es tracta és d'anar calcant les voltes que tu prèviament has donat un temps. L'organització, jo per exemple rodaré a 3.000, no? Bon exemple, no? Doncs durant una hora que dura la cursa tu has d'anar calcant aquest temps, no? Tenint en compte que les mil·lèsimes també puntuen per penalització, vull dir que has d'estar molt fi dins el cotxe per marcar el temps exacte que tu has donat, no? Teniu algun, si per dir alguna cosa, el temps que vosaltres digueu quan comenceu la cursa, aquesta mitja que fareu, si la fiqueu més alta o més baixa, us penalitza, no us penalitza? Tenim un marge, tenim un mínim i un màxim per donar el temps. No ens podem passar ni un temps superior al que diu l'organització, ni un temps mínim que també ens diuen, no? Dins d'aquest marge nosaltres hem de triar el temps que nosaltres creiem fer, no? Però no té cap avantatge el fet de dir... És igual, si vas a poc a poc o si vas més a pressa, és igual. És igual, mentre estiguis has amb el fer, temps... Has de fer el temps. Has de fer el temps. Va. Una el pregunta. El tema del consum, tu no hi entres amb el tema del consum. Jo no hi entro amb el tema del consum. Per fer regularitat. Una pregunta, com feu per controlar el temps? Perquè entenc que tot això va regulat, no? Us heu d'anar... Dintre de la cursa, com feu per regular el temps? Bueno, dins del cotxe ens permeten posar un cronòmetre que... ha de ser prou hàbil per quan passa per la línia de meta saber calcar el temps que ha donat, no?
sense cronòmetre, per suposat, seria molt més difícil, no? Jo tinc moltes ganes que ho facin sense cronòmetre. Bueno, sí, moment... és bastant complicat, no? Anar controlant la cursa i a sobre el cronòmetre, no? Déu-n'hi-do. Sí, sí. Agustí, el tema de l'elèctric deu tindre les seves limitacions, perquè suposo que li deus ficar a la posició gasta mucho i llavors potser no arribes, no?, durant una hora a les bateries que t'aguantin. Ha explicat en Sergi, és a dir, correm a regularitat fixant un temps a l'organització abans de la cursa que triem amb els entrenaments oficials anteriors al matí. Llavors sí, com tu bé has dit, aquí l'habilitat no solament està en repetir aquest temps de la manera més precisa, sinó que tu gestionis l'energia, que en aquest cas té un límit, durant aquesta hora de durada de la cursa. És a dir, clar, si estableixes un temps massa exigent, corres el perill de no arribar-hi, o sigui, no pots completar la cursa. Vull dir, això posa de manifest que sí, que els cotxes elèctrics encara té una limitació d'autonomia, però bueno, hem de tenir en compte que aquí les condicions de potència en un circuit són molt exigents. És a dir, que un cotxe que fa 250 quilòmetres amb un traçat urbà o interurbà o autopista es tradueixen en 90 en el circuit de Catalunya. Hi ha un canvi abismal. Una pregunta, Agustí. Com us ho feu per anar amb un cotxe elèctric i no sentir el soroll del motor? No? Quina és la sensació que teniu dintre del cotxe? No? Perquè ha de ser molt diferent de les curses de benzina. No? Sí, sí, sí. Doncs la veritat és que al principi costa acostumar-s'hi, no? Perquè normalment tu fas una relació automàtica entre l'acceleració, no?, la frenada, amb la rumorositat del motor, cosa que evidentment no disposes amb un cotxe elèctric. Però al final t'acabes acostumant, o sigui, et guies per altres sentits, com és el soroll dels pneumàtics, de la rodadura. És a dir, al final tries una altra referència per saber a quin nivell estàs entrant en aquell revolt, no? O sigui, la velocitat, les sensacions de desplaçament de les masses del cotxe, el soroll dels pneumàtics xirriant a l'asfalt, vull dir, canvies. Sí, o sigui, canvies, sí, motor per altres sensacions. Entenc que ha de ser complicat realment portar tots aquests controls del pneumàtic, les masses, tot això, ostres, ha de ser una conducció totalment diferent. Sí, el vehicle elèctric, diguéssim, tens la sensació de que no corre, i és enganyós, perquè el cotxe, com no fa soroll, no hi ha vibracions de motor, o el propi soroll de l'explosió, tens la sensació que no corre, i és un gran error. La gent que comença a córrer amb un cotxe elèctric, són pocs ara, perquè corres molt més del que hauries, perquè no tens sensacions. I en canvi l'agulla va a un nivell ràpid. Sí, sí, la velocitat hi és. Hi és, dir que... la velocitat hi és. El que passa que és tan escèptic, diguéssim, fent el símil amb la sanitat, és tan escèptic que confon, no? Diguéssim, confon el pilot. I això requereix una adaptació. També el vehicle elèctric té una entrega a part molt poderosa, vull dir que té una eficiència mecànica molt alta, al voltant del 85%, i llavors el que són les acceleracions o sortida de corba, el públic en general no té la percepció de que és un cotxe encara molt més, potent, és a dir, més eficaç en aquesta faceta de la cursa que un cotxe de combustió. Però la sortida de corba amb aquesta entrega de part tan brutal que front d'un cotxe d'explosió tens que controlar, vull dir, perquè tot allò pot ser que te'n vagis una mica, el que diem en el mundillo del motor, al sembrau, no? Sí, sí, correcte, és a dir, has d'anar amb compte amb que l'acceleració, sobretot en el primer moment que trepitges el pedal del gas, entre cometes tradicional dels cotxes, és un moment que hi ha una entrada de potència molt, molt poderosa i que l'has de saber gestionar, si no té la tendència, diguéssim, a desplaçar-se cap a fora. Sergi, a nivell de lo que seria el món competitiu, barrejar el tema elèctric, regularitats, una cosa que potser no està molt, molt amb el que seria la màxima velocitat, com enteneu això dintre d'integrat aquest món? Bueno, estem parlant d'ecologia, vull dir, més ecològic que un cotxe elèctric no hi ha. Vull dir que hem de conviure amb aquestes coses, no? I la manera de barrejar tot això amb el que seria el que ens agrada, la velocitat, les curses, tot això, saps què vull dir? Com barregem una cosa... El portal golf que porta. Sí, allò del... Bueno, primer has de fer un canvi de xip. Poc de gas aquí, m'entens? Sí. Com està renyit això amb el tema d'una cosa elèctrica? Té la seva gràcia perquè no té res a veure una cosa amb l'altra. No, no, és només un factor competitiu. Està fent curves, no? Amb carreteres, amb soroll, amb benzina,
és un plaer, però estar aquí dins també amb curses ecològiques també és un altre plaer. O sigui, ens agafem el purament competició de veure qui pot més, no? Encara que sigui a nivell ecològic, no? Sí, exacte. Sempre hi ha qui pot més, no? Sergi, quina diferència has trobat? L'any passat sé que corries amb un Fiat i aquest any corres amb un Mercedes. Quina diferència hi ha de cotxe? Home, pues bastant. Tot i que l'any passat portava un Fiat que anava amb gas, amb GLP, que ara és una cosa que també s'està posant de moda dins del tema ecològic. Era un cotxe molt divertit de dur, però clar, un cop vas amb un Mercedes, tot canvia, no? Seguretat, confort, prestacions, vull dir, no hi ha color, la veritat. Vale. Heu comprovat, tot i que sé que no entreu en la categoria aquesta, has comprovat els consums del cotxe o no els heu comprovat? Sí, els hem comprovat, però a més no he comprovat, perquè com que vaig a la realitat i vaig bastant de pressa, vale. El consum aquí no m'hi fixo. No compta. Una pregunta, Sergi, portes l'aire condicionat posat? No. Tot i que en algun moment potser sí que li fa falta. Home, si fa calor al circuit. Recordo l'any passat que també vaig fer un radi ecològic aquí a Barcelona, per aquí a Espanya, i ens feien anar amb els vides pujats, era el Palau Juliol, amb una calor impressionant, la meva dona suant dins del cotxe, que hem acabat tots dos morts. Però bé, com que es tractava de fer consum, clar, havíem d'anar amb els vides ben amunt, i sense la ràdio, i sense aire. Sense cap tipus de exacte. En tema del cotxe elèctric, tema recarga, mentre estàs fent la volta al circuit, suposo que hi ha moments que el cotxe es torna a recarregar, o no? Bueno, el cotxe porta dos sistemes de recàrrega regenerativa, que li diem. Un és amb, o sigui, diguéssim, el que és la retenció del motor, no? És a dir, que amb un motor de combustió, si era quan redueixes de marxa, ho aconsegueix amb una, que diem, una inversió de polaritat. És un motor magnètic. Llavors, aquesta inversió de polaritat regenera una retenció que emula, diguéssim, simula la retenció d'un canvi de marxes, i en aquest moment hi ha una part de l'energia que es recupera la bateria. Això és un sistema de regeneració d'energia. I l'altre prové de la frenada. Diguéssim que el 70% de la frenada és també induïda magnètica, i llavors deriva part d'aquesta energia, és el KERS, diguéssim, és el Kinetic Energy Recovery System de la F1, és el mateix sistema, idèntic, evidentment no tan lleuger com portaria un F1, però és el mateix sistema, i també nodreix l'energia de la bateria, no? Llavors, en el meu cas, has d'aprofitar aquestes frenades i aquestes inèrcies de la polaritat del motor, no? A les frenades. Entenc que tot això, a l'hora de competir i anar a les curses, has d'estar també pendent de tot el tema de la bateria, de les càrregues, de tot això. És complicat, vull dir, perquè és un altre món, vull dir, el tema elèctric és un altre vessant, són 180 graus del que tenim fins i tot avui en dia conegut, no? Sí, correcte, és a dir, si no solament has de portar el cotxe amb el bon traçat, i amb el temps que has triat has de ser regular per no ser penalitzat amb incompliments a la centèsima, com ha explicat en Sergi, sinó que a més has d'anar a mirar els controls de consum, perquè el cotxe en cada moment està dient en quin perfil estàs, si estàs regenerant energia, si estàs consumint i en quin nivell estàs consumint o regenerant. Has de fer aquesta gestió per encabir la màxima velocitat de cursa, però evidentment preservar l'energia. Bueno, estem en un programa més o menys divertit i tal. Sergi, explica'ns alguna anècdota o alguna cosa divertida que t'hagi passat amb el món de les curses, que ja portes temps amb elles. Ostres, aviam, moltes m'han passat, no? Des d'arribar superjust un control de sortida d'un tram perquè abans t'has perdut i a punt de penalitzar, des de, bueno, tindre que adelantar cotxes i cotxes que tothom et diu el nom del porc, perquè clar, en la regularitat, cotxe atrapat, cotxe passant, no? Vull dir, clar, són carreteres obertes i la gent que està davant teu no pensa, no?, que nosaltres estem competint. Gestionar tot això és difícil, no? I en quant a circuits, no, de moment cada anècdota no en tinc. No n'has tingut, no? I tu, Agustí? Bueno, doncs sí, no, en el món de les curses sempre tens anècdotes, però bueno, traçant una mica la disciplina nostra, del vehicle elèctric meva, en aquest cas, doncs jo l'any passat, a la carrera d'aquí de Montmeló,
doncs, bueno, vaig apurar el cotxe tan al límit que em va quedar energia estrictament per passar la línia de meta, la bandera, i se'm va parar 100 metres després. O sigui que bueno, realment la gestió va ser milimètrica. Milimètrica, sí, no? Sí, sí. I però llavors què passa? No pots anar amb la garrafeta? No pots. En aquest cas t'han de portar sí o sí. Exacte, t'han d'empuixar. No, aquí no hi ha opció de garrafeta. Amb el carregador del mòbil, no? Ho estem estudiant, però encara no ens hem sortit. Per cert, abans de començar l'entrevista una miqueta ha sortit la frase aquesta que a través del mòbil teníeu controlat el sistema de càrrega. Com és això? Doncs sí, sí, els cotxes elèctrics, doncs, bueno, aporten una altra tecnologia, que és pots tenir sistemes d'informació online a través de smartphones o iPads que el pots telegestionar. És a dir, tu un cotxe elèctric, els que veurem d'aquí endavant, tu pots saber en cada moment el cotxe en quin estat de càrrega està i fins i tot gestionar la calefacció. De tal forma que tu li dius escalfat, si és hivern, i s'escalfa i quan arribis al cotxe ja estarà escalfat, o a la inversa, a l'estiu, podràs ordenar-li des d'un smartphone que es refredi si està aparcat a la platja i vols que quan arribis després de prendre el sol i un bany esté ben fresquet, no? Molt bé, molt bé. Pues moltes gràcies als dos per estar aquí amb aquest programa especial que fem des del circuit de Montmeló. I per acabar, com sempre fem amb el nostre programa, deixem una cançó que és del grup The Offspring, que la cançó és The Kids Are on the Line, i és la cançó escollida o preferida per al Marc Márquez. Més, sols ens queda agrair amb el Juan Costa i el Toni Gómez a la part tècnica i res més. Bueno, nois, escolta, ha estat un plaer haver fet el circuit, el programa des del circuit i amb tots els nostres convidats i els nostres companys. Hem fet el circuit des del programa. Vinga, capa-li! Adéu a tothom! Fins la setmana que ve! Tu l'escoltes, ell l'escolta, vosaltres l'escolteu i nosaltres la sentim. Cerdanyola Ràdio. Escolta la ràdio que sents.
ràdio. Sí, sí, clar, que escoltem Cerdanyola a la ràdio. Sí, sí. Estàs a Cerdanyola? Estàs a Montmeló, però de Cerdanyola, oi, vostè? Jo l'escolto, clar que l'escolto. Sí, sí, ens agrada molt. Quins programes escoltes? Programes? El meu preferit és el programa Cop de Gas. Dilluns a les 10 de la nit. Des de Cerdanyola a la ràdio. Ai, és això, Cerdanyola a la ràdio? Oh! Oh! Sou de Cerdanyola a la ràdio? Sí. Cucurutxo, això? Cucurutxo, me'l llama. Toc, toc, toc. Teniu cotxe? Tenim cotxe? No, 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 ara no. Que suerte. Ara anem en bicicleta. Sí, sí. Mejor. Jo peu. Perfecto. Peu dret o peu esquerra? Esquerra. La pata coja. Ja està, ja està. Fini. És la primera vegada que vens a Montmeló? Ah, la primera. I la segona i la tercera. I tu, Rami? Primer, Rami. Jo fa molts anys. Bueno, ens despedim ja, que se cae. Ens despedim. Saludar, sí, a la meva filla Leire, també, la Núria, Cerdanyola Ràdio, Cerdanyola Ràdio, el locutor del Cop de Gas, Cop de Gas, Cerdanyola Ràdio. Bueno, adeu París. Verlos por la calle es muy poco corriente.